justament avui tenies que descobrir el nostre secret. És una llàstima. Ainhoa, vinga, aixeca't. Ja en parlarem de lo que has fet ahir la nit. És que el que vas fer ahir la nit no té perdó, Bueno. Que com parla, t'espero. Tia. No em toquis, què et penses que ets tu? Però, tia. Bé, i lo d'ahir què? No res, ja està. Nen, si el que vols és enrotllar-te amb mi, em fas molt malament, Hola, reina. Com t'anà l'examen que has tingut avui aquest matí? Molt bé, gràcies. Ainhoa, Sí? aquell nen que t'estava esperant abans, que era el mateix que vas sortir ahir a la nit? Sí. Per què? La mare i jo ja saps que no volem que els nois t'entretinguin amb els teus estudis. No m'entretenen dels estudis. A més, no és un noi qualsevol, es diu Àlex, i és molt simpàtic. I a més, m'ha convidat a la seva festa el divendres. Tu creus que t'hi deixarem anar? Hombre, clar que sí. Van totes les meves amigues i jo no hi penso faltar. Ja. I tu et creus que després de lo que vas fer ahir la nit ja et deixarem anar a aquesta festa? Sí. Pues mira, ahir estàvem molt preocupats, el teu pare i jo. Tu, a les tantes, fins a les tantes, se'n te tornava cap a casa. I a més, quan vas venir, amb un olor a cervesa que no s'aguantava. I això no es pot consentir. Doncs avui al matí Jo sé em que- trobava molt bé. Trobaves molt bé? Doncs perfecte, però jo no em trobava tan bé. Tota la nit pensant en les teves andances i no m'agrada gens. Almenys vas vomitar 2 vegades a l'entrada. El que passa és que portaves una bufa que ni te n'adonaves. Això és el que dius tu, vaja, perquè jo em trobava molt bé avui al matí. I ara es veu que aquell noi que el va convidar ahir, un tal Àlex, també l'ha convidat a una festa de compleanys. I clar, això no pot ser. Begut d'aquí, begut d'allà. No? Contesta! Què? És el... Compte en quines amistats fas. Fins ara has anat molt bé en els estudis. És que pensa't una cosa, que els nois i les seves motos és que no volen que et perjudiquin els teus estudis. I és que s'ha de veure tots els accidents que passen cada dia. O sigui, si trenyem és perquè en el fons t'estimem. Molt bé, mama. Ja has acabat? Em deixes parlar una estona? Vosaltres dieu que m'estimeu, sí, però això és la veritat. Molt en el fons, perquè jo aquí... Ainhoa! Què? Calla un moment, deixa'm parlar a mi, va? Perquè esteu tota l'estona parlant del que tinc que fer jo i a mi no em deixeu dir res. Sempre he tret bones notes i que surti un dia només no canviarà per res. No afectarà gens i a més, a partir d'ara penso fer el que jo vulgui, dintre de poc. Dintre de poc? Sí, dintre de poc. Aviat faré 18 anys i ja seré major d'edat. Llavors podré marxar molt lluny de vosaltres i ja estic farta de trobar-vos cada dia. Ella no en té la culpa, no. La tenim nosaltres. Ja quan era petita i demanava una nina. No solament li compràvem una nina, sinó que li compràvem una caixa. I així ens ha sortit. Ja no aguanto més! No
Ei, això, Ainhoa, que vindràs a mi a la festa de l'Àlex, Que vindràs? No, ho sento. Jo tinc un acompanyant. Un acompanyant? Sí, un acompanyant. Però, vaja, en fi, jo t'agrado a tu o què? Home, em caus molt bé, però és que ja estic com a mig compromès amb un altre noi i no puc sortir amb tu, m'entens? Bueno, això, escolta, perdona que t'hagi dit això, Sí, home, sí. Tranquil. Bueno, això... Adéu. Adéu. Sí, va. Cap a la festa, va. Ai, espera un moment, que surt algú de casa. Ai, sembla que és mon pare. Torna d'aquí 20 minuts i passa'm a buscar, però no facis soroll, quan venir. Vale. No sé com t'has atrevit a portar aquest noi a casa. Ja saps que a nosaltres no ens agrada. Et passaràs tota la tarda i tota la nit estudiant. I no vull que surtis més avui. Vale, molt bé, vale, però calla, ostres, deixa'm, ja et faré cas. Dic que escoltis, entesos? Ja ho he entès, vale? Presenta a l'Àlex i l'Ainhoa. Vale? Que dure, tio, que dure. No, talleu el començament. Nadie con quien hablar, amor,
estudiant, no? Doncs tu què? També tens unes notes catales? Però jo no estudio tant, estudio el que fa falta. Què fareu després? Ara recollirem les coses i després suposo que marxarem por ahí. No sé. Renya massa la meva, truco, vale? Sí, truquem i explica què ha passat. Vale? Adéu. Adéu. A més, avui he anat al cine amb les seves amigues i en sortir del cine hem trobat davant de casa nostra un noi, un jove que l'estava esperant. El mateix que la va fer arribar tard l'altre dia. Ah, sí, ja m'ho vas explicar. És que vull dir, amb aquesta joventut, això és massa, és massa. No siguis així, que total són 4 dies. I quan menys te n'adones ja eres un jari obert. El pare i jo hem anat a sopar a casa dels Arnau. Tornarem a 2:15. Ja en parlarem del que has fet aquesta tarda. És que amb una noia com ella, amb aquesta edat, que acaba de sortir la classe, com qui diu, és que s'ha d'anar una mica en compte amb les amistats que fan. Ja sabeu, nois amb moto que van a les festes i després aneu a saber on van. Ei, Alex, soc l'Ainoa. Ei, vols venir aquí a casa meva una estoneta? I tens pares que no hi són o què? No, meus pares no hi són, han anat a sopar fora. Tornaran fins 2:15 o així. Va, no et tallis, no, que no passa res, va, vine. Bueno. Espera que recollim els músics i vinc cap aquí, vale? Bueno, va, t'espero, eh? Vinga, adéu. Ah, és la meva agenda electrònica, que m'avisa que tinc un compromís amb el senyor Pagès. Ai, és que no me n'he recordat que tenies de trucar a aquesta hora. Ah, sí? Si sap del telèfon, pots trucar des d'aquí a casa. No, és que tinc que donar un recado que li he de donar expressió amb ell. Un assumpte d'uns fòlics, una documentació interna. Aleshores heu de marxar ja. Sí, tinc que marxar. Gràcies.
Ainhoa, on és? Per què t'amagues, si no et vull fer res? Ainhoa, vine aquí. Teu pare vol dir-te una cosa. No, nena, no. Aquesta vegada t'hauràs d'oblidar de tot. Ainhoa, vine aquí. Àlex, corre, corre, vine amb mi, ajuda'm! Però què et passa? De què et persegueix? Mon pare, Àlex, mon pare és com vol matar! Àlex, que em matarà que t'empenes! Sempre t'has de posar on et demanen. Espero que no s'hagi vist ningú. La llàstima és que hagi hagut de deixar estabornit aquell noi, l'Àlex. I haurem de donar una bona explicació. I a nosaltres també. Va, corre, vés de seguida. Hem arribat tard. S'han suïcidat. Què faig aquí? Que no és casa meva, Àlex. No estàs? Jo, home, una mica mal a cap, però bé, no és casa teva, això? Sí. I jo què faig aquí? Què faig aquí, tio? Has estat 4 dies inconscient, després de la festa. No vaig anar-hi, tu. I què passà? Que quan vam anar a casa set teva, Què? tus pares no us vam trobar. I? I quan tornàvem cap a la festa, ens vam enterar que tus pares havien tingut un accident. I? Es van ser, van saltar un stop i un camió se'ls van portar. I ara què? Com? Es van morir l'acte i s'han enterrat. No! No! Tranquil·la, No! noi, no, tranquil·la, No pot ser, No mo! pot dir un número. Jo què he fet tots aquests dies? Què ha passat? Bueno, quan te'n vas enterar, No pot ser. et vas desmaiar, esperant un cop al cap i has estat els 4 dies a l'hospital. T'anaves recuperant, recordaves algunes coses, però tornaves a decaure. I ara què? El pare ha accedit a que et quedis aquí, perquè ens hem assabentat de que no tens cap parent. Jo m'hi caig. Doncs el pare ha pensat que te pots quedar amb nosaltres fins que tinguis 18 anys, agafarà la teva tutoria.
suposo demà anirem a l'enterro, si vols. Sí, suposo que ja. Vaig a buscar-te unes pastilles i el vi. Vale? Tranquil·la, Vale, repetim? Hola, com se troben? Bé, està millor, ja s'ha despertat. Se'n recorda de la mort dels seus pares? No, he explicat tot allò que em vas dir tu. I s'ho ha cregut. Vale, dona-li el que sigui i cuida-me-la bé. Ja m'informaràs del que passi. Ja t'ho diré. Doncs si tot ha sigut difícil, imagina't a mi. Nen, si t'has estudiat molt més que jo, què dius? Bueno, però tu és sempre qui treus les notasses. Ja, va. No sé, jo l'he trobat difícil. És home. Que maricón el pollo, tu. Què, com t'anava, coquiada? Mira, el meu destí era treure un dònut, però... Anem a prendre alguna cosa, va? Sí, nen. Sisplau, un moment que vaig a l'alba. Ja ho ha fet